Aquesta nit parlarem d'Eduard Autonell, el cantautor dels pobres. Un músic que en poc temps s'ha convertit en tot un referent del moviment de la cançó protesta. Però, tot el que puja baixa, què va ser primer, l'ou o la gallina? Hem preparat un petit documental recollint tots els testimonis sobre què en pensa la gent d'aquest nou cantautor. El cantautor dels pobres. El productor musical, Johnny Macarroni, pensa d'Eduard Autonell que és una jove promesa de futur. Hola. Primer de tot, moltes, moltes i moltíssimes gràcies per haver-me convidat en aquest documental. Realment per mi és un plaer. I realment, Eduard Autonell és una jove promesa de futur, de veritat. Us ho prometo, nois. Des del meu punt de vista més professional, underground fins i tot podríem dir, penso que Eduard Autonell trencarà molles. Vull dir, a la nostra productora, des de la Tata Golosa, no s'havia vist una cosa semblant, de veritat. És, no sé, jo veu amb aquells colors de cabell, amb aquell rosat tan maco. Bueno, nois, ha estat un plaer estar aquí amb vosaltres, de veritat. Hola. Hola, Manel. Ai, sí. Bueno, nois, us he de deixar, que m'han d'anar a fer la manicura. Ciao. Fins la pròxima. Doncs bé, som a l'Avinguda Torelló per saber les impressions del primer concert d'Eduard Autonell, el cantautor de Torelló. Ei! Ei! Esperi, esperi. Què passa? Perdona, digue'm, Teo. Què en penses sobre el nou cantautor, Eduard Autonell? Eduard Autonell, tio, si l'estic escoltant ara, és la puta canya, tio. És l'hòstia, perquè té el temazo aquell, el temazo com es diu, tio, com es diu, el puto temazo. El temazo, l'estaca, tio. És la puta canya d'estaca que comença pum, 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 i tiqui, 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 tiqui. És la puta bomba, tio. És que hi ha un caro de pastilles escoltant-te'l, amb caro de pastilles fins al puto cul, tio. Me'n vaig que m'espera la xurri, vale? Edu, ets la puta bomba. Adéu. I anem a veure què en pensa la fauna d'Eduard Autonell. Què en pensa la fauna d'Eduard Autonell? I fins aquí, què en pensa la fauna d'Eduard Autonell? Però no tothom està d'acord amb el cantautor Eduard Autonell. Kiko Martillo n'és un exemple. Eduard Autonell, eres una mierda! Eres una mierda! Se toca así. La bici se me ha parlado. De bon matí, em porta. T'has enterado? Visca! Quito Martillo! Però, què en pensen realment els pobres d'Eduard Autonell? Pam, pam! Ei, col·lega. Perdona. Què en penses d'Eduard Autonell? Per què? Autonell. No m'ho conec, tio. Eduard Autonell? No m'he vegut en ma vida. Tens un cigarro, tio? No. Tens un cigarro? No. És un fill de puta. És un fill de puta, tio. La gent, tio, és superdesagraïda, superdesagraïda. L'altre dia, mira què em vaig trobar. Em vaig trobar la xiveca, a la papalela. A la papalela, tio. La gent no es cuida de les coses, tio. I ara més que hi ha crisi, i per què llencen les cerveses, tio? Les cerveses no es llencen, col·lega. M'has caigut bé, tio. T'estimo. Tio, t'estimo moltíssim. Gràcies per la seva atenció. Esperem que els hi hagi agradat.
I fins aquí, el primer reportatge de l'Eduard Altonell. Per què separat va tot junt i tot junt va separat?